Quan esteu a la muntanya, situació de supervivència, sobretot situació de supervivència, no ho feu si no, perquè no cal. Però si jo estic veient un colom a meitat de la natura, els de la ciutat no, però a meitat de la natura, i estic veient que els colons van a un arbre en concret, és possible que tinguin un niu, i dins d'aquest niu és més que probable que tinguin ous. Què és important saber, que és un consell que tant en val per la natura en cas de supervivència com a casa? Que aquest ou, la closca, és permeable, no impermeable, no, permeable. Això vol dir que si jo, aquest ou que té trossos de caca de l'ocell, etc., el netejo sota l'aixeta, és més que probable que aquesta legionel·la que tenim aquí a la closca se'ns traspassi a dins i contamini l'ou. És a dir, els ous no els rentem amb aigua, no agafem la cantimplora per treure la porqueria, sinó que el que fem és agafar un ganivet i els anem netejant bé. Anem traient tota aquesta porqueria que tenen a sobre, els anem netejant fins que estigui tot ben net. I un cop el tingui ben net, llavors sí que el pots coure, pots fer el que vulguis i te'l menges. Però teniu en compte una cosa, estem acostumats que anem al súper i comprem ous i tu quan el trenques tens la clara, tens el rovell, però a la natura és molt difícil que això passi. És a dir, el que normalment passarà és que és un ou que està fecundat. Llavors aquest ou a dins té un pollet i és molt, molt, molt raro que tu pugis i aquest ou estigui acabat de posar, sinó que normalment ja portarà uns dies i aquí dins ja s'està formant un pollet. Consell que us dono jo, un cop net, un cop bullit, no trenqueu l'ou. Tal com estigui, a la boca, i me'l menjo, perquè si l'obriu i veieu el pollet, ja no us el mengeu.